Reus, 5 de gener del 1866. Em dic Roser. Tinc 30 anys I sóc de Reus. el cor li bategava mil. I just en aquell moment, sense saber d'on venia, una mala va agafar i se la va endur. Llavors es treballava molt la seda. La feien a casa i amb molta paciència. Bé, amb paciència i amb cucs de seda, clar. Sense pensar-s'ho va sortir de la botiga i decidida va cridar: Espera! Passats 2 mesos van entrar els francesos a Reus i cada dia s'aprenia una paraula i a la nit li deia a cau d'orella al Rafael. La iaia sempre deia: aquí se li ha hagut posar nom de dona a una Constitució, la Pepa. I vam tenir un motiu més per situar Reus dins del mapa de Catalunya. A Reus sempre feien falta premses per l'oli i botes per guardar-hi el vi i l'aiguardent. Aquest tal Zurbano va sortir de Tarragona i va venir per la carretera Amàlia bombardejant a tort i a dret. La gent se la miraven i no sabien qui era aquell bon home que hi havia allà dalt de la font. Ves ara, què havíem de saber de mitologia? La Maria Pilar sempre es posava molt coqueta i amb el seu millor somriure deia entre dents: Niñato, ponte bien guapa que nunca se sabe qui et pots trobar. Resulta que feia temps a Catalunya havia començat una guerra, la Carlina, i entre suor i fum va néixer una criatureta sana, forta i preciosa, la Roser.